Negres els ulls, alegre mirada, un bon amic que a tots estimava. Així és Ramon, rai per als seus amics, el xiquet que ven diaris en la ciutat. Com tants altres matins, Rai s'alça amb els primers raigs de sol perquè hi ha un bon tros fins a la parada del bus. Allà es troba amb els seus amics que també van a la ciutat per ajudar algun comerciant del mercat, per vendre coquetes al passeig o per enllustrar sabates. De vesprada també es troben a l'escola. Un matí, Rai va arribar a la parada del bus on hi havia Chabela i Joaquín. Només faltava Rosa. Arribà el bus i els tres xiquets van esperar que hi pujaren tots els passatgers. Era el moment de penjar-se a la part de darrere sense que els veieren, com feien quan no tenien diners per a comprar-se el bitllet. Just en aquell moment va aparèixer Rosa, de pressa, perquè el bus estava a punt d'arrencar. Corre, corre, afanya't! Li cridava Chabela. Vinga, vinga, ara, puja! Li animava Rai mentre li allargava el braç perquè li agafara la mà i saltara. Però l'autobús ja havia arrencat i quan va intentar agafar la mà de Rai... Pam! Rosa no va aconseguir saltar a temps. Estirà la mà de Rai i el xicón va caure un bac de 1000 dimonis, mentre els diaris que aguantava amb l'altra mà se n'anaven volant. Ràpidament, Chabela i Joaquín van saltar del bus i corregueren espantats cap a Rai. Rai, estàs bé? Li van preguntar els amics. Ai, quin mal, no puc manejar-me. Quin bac, crec que m'he trencat el braç. Va dir Rai entre sanglots. En aquell moment passava per allí Carla, amb el carretó ple de panís acabat de collir per dur-lo a les parades del mercat a primera hora. Xiquets, esteu bé? Què ha passat? Els va dir mentre s'acostava cap a ells. Rai ha caigut un bac i creu que s'ha trencat el braç. Van dir els tres alhora. Hem d'anar a cal metge. Puja al carretó, Rai. Rai va pujar al carretó com va poder, amb tot el cos adolorit pel bac que s'acabava de pegar, mentre Carla li deia: Rai, tranquil, al món hi ha bons amics. Trobarem un doctor que et calmi aquest dolor. En la porta de la consulta del metge es van trobar Tomàs, que passava per allí amb la seva bicicleta i el seu remolc. Bon dia. Què ha passat? Rai ha caigut un bac i creu que s'ha trencat el braç. Tomàs va fer cara de sorpresa i els va dir: El doctor només té consulta si els divendres. Haureu d'anar al poble on atenc avui. Puja el remolc, Rai. Vaig a replegar un poc d'aram a un abocador que hi ha a la vora. Jo t'hi porte. Nosaltres anem caminant de pressa Li van dir els amics. i ens trobem al centre de salut. Rai va pujar al remolc mentre Tomàs li deia: Rai, tranquil, al món hi ha bons amics. Trobarem un doctor que et calmi aquest dolor. Una vegada al centre de salut, el doctor els va dir que era molt probable que el braç estiguera trencat. Haurien d'anar a un hospital on li pogueren fer una radiografia per comprovar-ho. Per tant, van decidir esperar que passara algú en direcció a la ciutat i els hi poguera dur. Com cada matí, Agustín, el granger, anava amb el seu camió a portar els ous i els pollastres a la ciutat. Quan passava per allí, va reconèixer Rai. Necessiteu ajuda? Què ha passat? Els va dir mentre parava el camió. Rai ha caigut un bac i creu que s'ha trencat el braç.
li van contestar. Pugeu al camió, us porta a l'hospital. Agustín va ajudar Ray a pujar a la part de davant del camió, mentre li deia: Rai, tranquil, al món hi ha bons amics. Trobarem a un doctor que et calmi aquest dolor. A l'hospital, la radiografia va confirmar que Ray s'havia trencat l'húmer, un dels ossos del braç. La doctora va dir a l'infermer: Les ferides no són greus, però el braç està trencat. S'ha d'engueixar. Necessitem venes i guix. També un analgèsic per calmar-li el dolor. Ara mateix vaig a buscar-ho. va dir l'infermer. Per sort, aquest matí han reposat el material. Ray es va sentir més tranquil davant les atencions i les paraules de comiat de la doctora. 2 maduixes i una mora, t'ha dut la doctora. Amb un bes i un abraç ja se t'ha curat el braç. Després van eixir tots junts de l'hospital i se n'anaren cap al mercat per veure si podien acabar totes les faenes. Xabela a vendre coquetes, Rosa a ajudar les venedores i Joaquín a trobar clients als quals netejar les sabates. Ray els hi va acompanyar i fins i tot, amb el braç enguixat i amb el seu bon humor, va col·laborar en tot el que va poder. I aquesta és la història de Ramon, que coneix a tot el món. Si amics com Ray vols tenir, pega la volta al conte i torna-la a llegir.